Aquests són els 21 regidors de l'Ajuntament de Figueres pel mandat 2015-2019 amb 11 cares noves. L'alcaldessa és Marta Felip gràcies als 7 vots de Convergència i Unió i els 3 del PSC. Proclamem alcaldessa de la ciutat de Figueres a Marta Felip Torres. venen temps políticament incerts, però al mateix temps apassionants. En aquest context, Figuera afronta els nous reptes de futur amb ambició, amb ganes de superar-los i amb un projecte clar. Amb treball, constància, esforç, tenacitat, il·lusió, lluitaré per fer realitat els nostres somnis per Figueres. Sempre al costat de la gent, ajudant aquells a qui els costa més tirar endavant, seguir, escoltant a tothom. Hem d'estar absolutament pendents d'aquells que tenen més dificultats. Els polítics hem d'entendre que el nostre pas per al govern és transitori, però que moltes de les decisions que prenem no ho seran i que, per tant, més que, pa, més que mai s'imposen el realisme i la responsabilitat. Crec modestament que comencem amb un govern fort i aquí vull agrair especialment la complicitat amb el grup municipal socialista, per haver estat capaços de posar els interessos de la ciutat per davant dels purament polítics i de partit. Mantinc, però, la meva mà estesa a tots els grups perquè sumant tirarem endavant la ciutat, com si fos el primer dia. El resultat a les urnes del passat 24 de maig ha deixat un ajuntament més fragmentat i més complex. Un mirall de la pluralitat que hi ha a la ciutat, un bany de realitat per als qui es pensen que només existeix blanc o negre, sense matisos. El meu compromís és el de ser alcaldessa de tots, de tots els figarencs i figarenques, i actuar tal com ha demanat la ciutadania, amb diàleg i consens. Tots els partits han votat a favor del seu propi candidat, excepte el PSC que ha votat a favor de la investidura de Marta Felip. Comença un nou mandat, senyora Caldesa. Els reptes són molts, aturs... Eh el nou pla general, moltíssimes coses. Nosaltres tenim voluntat de treball, ho hem constatat, hem retirat avui la nostra candidatura i l'hem votada, perquè li haig de dir una cosa a nosaltres, doncs compartim les paraules que vostè ha dit, aquest discurs el subscrivim absolutament i amb aquest començament doncs, no podem fer més que intentar compartir aquest projecte, demanar a la resta de companys doncs, que, que tirem endavant, que els reptes són molts, que hem de treballar, que ens deixem d'anar a la grenya, que, en fi, que les coses funcionin, funcionin millor del que han funcionat fins ara. El verb parlar l'haurem de conjugar tots plegats en tots els seus temps i persones. Hem de tenir present que diàleg no és res més que renúncia conscient a tota veritat particular per lliurar-nos de ple la recerca d'un espai de concòrdia superior i integrador. En el nostre cas, a una confluència d'idees polítiques, inicialment diferents i sovint del tot antagòniques. Aprendre a escoltar, tot acceptant i reconeixent a l'altre com a interlocutor, és el primer pas. Aquest diàleg, si no arriba, ni a una síntesi ni a cap confluència objectivable no serà res més que una conversa estèril. Avui, 21 regidors i regidores prenem possessió del càrrec avui també es consuma un matrimoni de conveniència. La sociovergència és avui Figueres i a moltes viles i ciutats del país una de les opcions de més èxit. Una unió de forces amb flaire de decadència, però els aires de canvi i renovació profunda en la política i en la societat van arribant. I vosaltres, en aquest camí, ja no hi tindreu gaire res a portar-hi. Tingueu-ho clar, suposo que en sou conscients. Aquest podria ser el vostre darrer mandat. Per la nostra part, el Partit Popular Català Figueres intentarem fer una posició, una oposició constructiva i confiem que els nous temps, sense una majoria absoluta impermeable, ens permetran incidir més en el full de ruta de la ciutat. Seguirem amb la línia que hem portat aquests quatre anys, amb vocació de servei a les persones i exigint transparència, austeritat, rigor i participació. Haurem de fer entre tots un esforç de respecte, de tolerància i de diàleg, perquè aquest és el mandat democràtic que ens ha demanat els figrens. No menos importante nos parece recordar que Ciudadanos es de base constitucional y velaremos perquè todo momento se cumpla el espíritu de nuestra Carta Magna y rechazaremos con, firme, con la firmeza necesaria todas aquellas iniciativas que pretendan romper la convivencia entre nuestros vecinos. Por último, en Ciudadanos trabajaremos con responsabilidad y desde el tan necesitado diálogo para conseguir el que entendemos debe ser nuestro objetivo común, mejorar la calidad de vida de todos nuestros vecinos. La lectura dels resultats que hem fet des de Compromís d'Esquerres per Figueres és que toca a la llista de Convergència i Unió, en el cas de Figueres, la creació d'un govern fort per a aquesta ciutat. Tot i que agraïm l'oferiment de Marta Felip, no veiem en aquesta proposta de govern la voluntat de canvi social, econòmic i polític que Figueres necessita. Així doncs, treballarem des de l'oposició. És l'hora de treballar fort per les persones més desafavorides de la ciutat, per la transparència, per la participació, per la reactivació econòmica i pel medi ambient. És hora de mirar la realitat des d'un altre punt de vista i tenim la convicció que ens toca fer-ho des de l'oposició. Aquest acte d'investidura s'ha celebrat al Saló de Sessions de l'Ajuntament amb una pantalla a la sala anexa. Hi han assistit, entre d'altres, els exalcaldes Vila, Armenguer i Giró i el president de la Fundació Gala Salvador Dalí Ramon Buixadors. Abans de començar, s'ha guardat un minut de silenci en memòria del director del Teatre Museu Dalí, Antoni Pichat.